El grup del doctor Francesc Boix, de l'Hospital Clínic de Barcelona, ha estat investigant aspectes moleculars d'un tipus concret de leucèmia. La leucèmia limfàtica crònica és la forma de leucèmia crònica més freqüent en el nostre país i consisteix o representa un augment de glòbuls blancs, de limfòcits concretament, en la sang. La seva investigació s'ha centrat en el paper d'una molècula present als glòbuls blancs, la proteïna ZAP70. És una proteïna que hem vist que està en la leucèmia limfàtica crònica i que té una importància, o és molt important per al pronòstic d'aquests malalts. Quan es va estudiar, es va poder concloure que els pacients que tenien molta més expressió d'aquesta proteïna, molta més producció d'aquesta proteïna, tenien una evolució, una progressió de la malaltia molt més ràpida i una supervivència molt més baixa. I llavors la pregunta que ens van fer és quin era el paper d'aquesta proteïna que fa ZAP70 amb la leucèmia limfàtica crònica, i en aquest sentit vam presentar aquest projecte. Així doncs, aquesta proteïna, quin paper juga? El que hem descobert és que aquells malalts o aquelles cèl·lules que tenen ZAP70 tenen un comportament més agressiu, és a dir, creixen més ràpid i tenen més facilitat per escampar-se en el cos, o que nosaltres diem més facilitat de migrar. Aquesta migració de les cèl·lules, el que és important destacar és que migrarien el que són els nòduls limfàtics, on tenen factors que afavoreixen la seva supervivència. En aquesta investigació s'han usat mètodes per estudiar les cèl·lules a nivell molecular. El que nosaltres hem fet aquí al nostre laboratori és fer que unes cèl·lules que no expressen, que no produeixen aquesta proteïna, passin a produir-la. És un mètode d'enginyeria genètica, que és agafar un gen, el gen que produeix la proteïna ZAP70, i col·locar-lo a dins de les cèl·lules. Així, com l'única diferència que tenim és la proteïna ZAP70, podem estudiar els efectes directes que té sobre aquestes cèl·lules. Aleshores, què s'ha aconseguit? En primer lloc, aquesta investigació serveix per conèixer millor els mecanismes que fan que aquesta malaltia progressi. Ens permet identificar aquells malalts que tindran un pitjor pronòstic i, per tant, en aquests moments s'estan investigant nous medicaments que el que fan és fer que ZAP70 no faci la seva funció. I això obre l'esperança a nous tractaments per aquesta malaltia.